nosaltres la vam ordenar com vam veure que era el poema. Colors gris, blau i blanc, vermell i negre. Vermell i negre, blau i blanc. Colors gris. Vermella, vermella, caputxeta, vermella. Lloc, negre, lloc. Negre sobre blanc. Blau sobre negre. Blau, blau, pinça, blau. Blanca, blanca, caseta, blanca. Colors gris.